La presentació que jo he fet és sobre un sistema que permet, amb la mateixa plataforma, identificar el tipus de virus C que infecten el pacient, identificar si hi ha infeccions produïdes en entorn sanitari a l'origen de la infecció i tot això i si hi ha una infecció mixta. Tot això per optimitzar el rendiment i l'eficàcia dels tractaments antivirals. El virus de l'hepatitis C no és un desconegut en aquest moment, perquè surt al diari cada 2x3. El fet, lo important aquí és identificar el virus per evitar fallos terapèutics, optimitzar el rendiment d'uns tractaments que en aquest moment valen, costen molts diners, però que previsiblement amb el temps aniran baixant i es analitzarà el tractament. Probablement a Espanya el nombre d'infectats és molt més alt del que es calcula i el cost seria inassumible. Al final es tractarà inclús a l'atenció primària, el fet de tenir una eina que permeti donar sempre, ja des del principi, el tractament òptim és molt important.